Anem a veure entre tots com es munta la cinquena plaça per circular de la Carado Tango 334. A veure, m'han dit que va aquí, o sigui que hem de treure aquests seients. A veure, aquí veig això. Anem a provar amb això baixat. Això seria... Vale, aquí al darrere tenim un cinturó que s'enganxa aquí. Vale. Aleshores, la cinquena plaça va asseguda aquí. Pim pam, ja està, ja ho sabem fer.